Doncs bé, avui parlarem d'una planta que en aquests moments és bastant comuna de sentir-ne parlar, perquè estem en un moment on qui més qui menys està una mica deprimit. Estem parlant de la herba de Sant Joan, de l'hipèric. Quines propietats té l'hipèric, Josep? Mira, que ens posem una idea, a Alemanya, d'on venen tots els antidepressius, no gasten antidepressius, gasten l'hipèric que produïm aquí a Espanya. És a dir, ells, el 80% de depressions dels alemans se combaten amb hipèric, amb infusions, amb concentrats, amb tintures, i aquí ens estem fotent el que no volen ells. Per tant, com a antidepressiu és la més nombrada, per el que se li coneix més. Però no podem utilitzar-la conjuntament amb els antidepressius químics. Això és molt important tenir en compte. Sí, primer t'has de desmedicalitzar poquet a poquet, per després si pots entrar en aquesta gran planta per a la depressió. Per què serveix més també? Pels dolors del trigem, per exemple, per prendre infusions i també massatges amb oli d'hipèric, que parlarem després. També serveix per la incontinència urinària tant dels padrins com dels nens. També serveix per fer oli, com han dit abans, per les artrosis, per les artritis, per les fístules anals, per les almorranes. Quan te rentes bé, te fiques oli d'hipèric, és que és allò que es diu mà de santo, no? Perquè realment se't calmen i se regeneren. És una planta també molt versàtil per tot, però s'ha d'anar al tanto de no utilitzar-la quan te prens antidepressius. També s'ha d'anar al tanto quan te prens tractaments d'hipèric, de no exposar-te al sol com una almeja al cop de l'estiu perquè provoca una baixada de la protecció de la pell. Clar, però bueno, és una planta que amb aquestes petites precaucions ens trau d'una depressió de cavall, ens pot curar una fístula, unes almorranes en molt pocs dies, ens pot ajudar a la incontinència dels padrins i dels nens. On te la podem trobar, Josep? Bueno, si venem pel Montsec, si anem pel Montseny, per aquestes serralades, n'hi podem trobar. Però si no, a la dolça revolució venem amb plantetes, perquè la gent tingui plantes, són perennes, és a dir, una vegada has plantat un hipèric, tota la vida tindràs aquell hipèric, perquè cada any torna a brotar. Ara s'aquest és de color groc, sí? La flor és de color groc per Sant Joan, que és quan s'ha de collir. Per això es diu la planta de Sant Joan. Sant Joan, i per tindre les màximes propietats s'ha de collir aquella nit de Sant Joan, abans no surti el sol. Una tradició? Una tradició. Segurament que si algú té plantes, que esperi aquell dia a collir-les. Ara això ja està amb el fruit i ja no té l'aparència de l'hipèric clàssic, però aquesta és l'hipèric. Com ens la podem prendre? Amb infusió, amb tintura, bàsicament amb aquestes dues formes. Si amb infusió estaríem parlant amb cru? No, o hem de deixar-la secar? Hem d'esperar que estigui florida. Llavors tota aquesta part de dalt que té flor i fulles, se talla, s'asseca i es fan infusions d'això. O sigui que hem de fer la infusió en sec. Sí, el que coneixem més sí, perquè si no, clar, és una època determinada que té totes les propietats, i si tenim depressió al novembre no tindrem aquesta planta. Però podem anar a l'herbolisteria. A l'herbolisteria, que està seca, que és bàsicament flors i fulletes d'aquest entorn. Sentirem de seguida que el nostre estat anímic canvia? Bastant, actua bastant ràpid, sí. Amb el tema de contradiccions podem dir que s'ha d'anar amb compte amb l'exposició solar i amb altres medicaments. Antidepressius o d'altres? Inclús alguns altres medicaments. També és bo una persona que té la depressió que consulti amb fitoterapeutes, naturòpates, homeòpates, perquè diguin amb quin medicament que s'està prenent, a part dels antidepressius, podria ser també interactuar i potenciar-los. És una planta d'una potència enorme que s'ha de vigilar molt. Moltíssimes gràcies, Josep. Avui ens has tret una miqueta més de somriure perquè ens n'hem donat compte que des de nosaltres podem estar encara millor. Doncs sí, només cal que ens empoderem d'aquest saber popular que tenim a dintre i que l'únic que hem de fer és atraure, perquè si els animalets ja tenen aquest coneixement, nosaltres també som animalets.